D'una simple ullada podem deduir de la importància estratègica que ha tingut Peníscola al Baix Maestrat a lo llarg de la seva història. Com a fortalesa és perfecta. Tot el poble amurallat, enmig mateix de la mar, sense accessos possibles per l'enemic. A que no saben vostès quina era la clau per a que fora tota una fortalesa? Doncs ni més ni menys que tindre ullals d'aigua dolça per a poder abastir a la població dins de les mateixes muralles. Ni fet aposta, veritat? Des de que es va rodar el Cid, Peníscola ha estat sempre lligada al món del cinema. Però hi hagué una pel·lícula que deixaria un record imborrable per a tots, Calabuig, de Lluís García Berlanga. Tan profunda va ser la marca que deixara que un dels restaurants més emblemàtics del poble, Casa Jaime, li va rendir homenatge, creant en els seus fogons l'arròs Calabuig, un arròs que avui tindrem la sort de conèixer. Peníscola es troba en un punt privilegiat del Mediterrani espanyol. Els 79 quilòmetres quadrats d'extensió del seu municipi es reparteixen equitativament entre els boscos i els cultius mediterranis, on no falten els tarongers, les oliveres i els ametllers. La ciutat antiga ocupa un penyal imponent que s'eleva 64 metres sobre el blau de la mar i està unida a la terra per un cordó d'arena que temps enrere era arrossegat per les ones, deixant la ciutat com una illa efímera envoltada dels fruits del Mediterrani. El caragol de mar avui en dia, així a Peníscola, jo crec que és lo millor que tenim. M'agrada natural, així bullideix i n'hi ha algú que li posa alguna salseta i també estan boníssims, però lo normal és bullidets i cavadins. Aquí els caragols són molt bons, molt, perquè el piso és millor que no els altres puestos i se crien més forts i millors, més gustosos. El caragol de mar, pues, en este terreno és l'especial, perquè ni se té que passar per depuradora ni res del món. Així està saníssim, és el millor que hi ha a la mar. Avui visitem el restaurant Casa Jaime, a Peníscola. A Casa Jaime sí que podem dir que la cuina està tocada pel sabor del Mediterrani. Casa Jaime és tota una institució gastronòmica en el nord de la Comunitat Valenciana. La seva filosofia és molt senzilla i fàcil d'aplicar, la millor matèria prima i el millor respecte als productes. Un restaurant familiar on els arrossos i els guisats tradicionals són els principals protagonistes. Estem en la cuina de Casa Jaime. En Jaime, com estem? Molt bé. Jordi. I això és pare i fill, els responsables de la cuina. I van a fer-nos avui l'arròs Calabuig, un arròs en honor a Lluís García Berlanga. Mira, això són les espardenyes de mar i que se limpien, després tal com està ahí, se talla, se limpia. Esta la deixem com per fer bilbaïna o rebossar-la o d'altres maneres, no? Que vegin que és l'espardenya. I esta també la deixarem així, o per fer la planxa, també és així. I l'altra, esta la farem com fem nosaltres, com per guisar-la en l'arròs, per exemple. Entonces esta la tallem més i fem més trossells. I així queda com per guisar-la. Bueno, doncs fiquem l'oli. Oli té que ser oli d'oliva, que en aquesta regió tenim un oli molt bo, tota aquesta comarca. I en este oli és el que començarem a fer l'arròs Calabuig. Això anem a fer-ne per 2 persones. Ficarem una miqueta de sal, també. I a continuació ja ficarem una miqueta de llall. I una mica de pebre roig dolç.
aquí la tomata. Ja, a continuació, ja anem a el fumet. Caldo de peix, a poder ser de peix variat, que tinga bastanta variació, i el safrà. Així ja tindrem el safrany ahí dins i tindrà color l'arròs, sense ficar colorant. Després fiquem les petxines, aquestes, almejes lluentes. Ara esperem que bullga i en bullir ficarem l'arròs. Este arròs se diu calabuig perquè el vam crear nosaltres i el vam fer en honor a don Luis García Berlanga, perquè va fer la pel·lícula Calabuig, que tan important va ser per Peñíscola. Entonces, este arròs lo vam estrenar un dia que va vindre a dinar ell en la família i el va provar ell primer que ningú. I la dona va dir que era molt bo. Entonces me vaig enterar que ella era professora de cuina, que no ho sabia, i va dir que era molt bo i van estar molt contents i em va dir que seguisquéssim fent-lo. I ara ficarem l'arròs. Este arròs de les espardenyes, això, els pescadors, antes lo tiràvem a la mar, però també ne guardàvem per nosaltres, ne limpiàvem i totes les que guardàvem era per menjar molt els nosaltres, no era per vendre, que no se venien, que no ho comprava ningú i no ho coneixien. I ara això ha passat a ser un bocati de cardenal i és caríssim i no n'hi ha tot el que vols. I ara fiquem les ortigues. Abaixem el foc perquè es vagi coent a poc i el ficarem al forn. Ja està, ara esperar que uns 15 o 16 minuts ja estarà fet. I ara ja estarà fet, el traurem i ahí està, i ara ja podem començar a menjar l'arròs calabuig. Bon profit, amic Joan. Moltes gràcies, Jaume. Quina bona oloreta que fa. Bé, anem a buscar-li el maridatge d'este arròs tan peculiar i tan interessant en un vi que també és igual de peculiar i igual d'interessant. Maduresa, del celler del Roure, de Moixent. Un vi realment que ens impacta. És una de les joies enològiques que tenim dins de la nostra comunitat. Un gran vi, un vi molt arredonit en l'estructura de madera realment integral el cos, l'alcohol apenas es nota i té una fruta madura realment interessant que realment li anirà perfectament a este plat d'arròs. Che, que bo! Llums, motor i acció. Jaime ha dirigit este arròs saltant lleugerament les espardenyes i després ha afegit tant la salsa de tomaca com el pebre roig. En la següent escena ha abocat el caldo de peix i ha esperat que alçara el bull per tal d'incorporar les cloïsses, el safrà i l'arròs. Després de 15 minuts, i quan ja pareixia que l'arròs anava a caure a soles, s'han afegit les ortigues, donant-li així un gran final a este arròs calabuig de Casa Jaime. Amb el plat a la taula ha fet aparició l'estrella convidada, una ampolla de vi Maduresa, del celler del Roure. Segur que este és el començament d'una gran amistat.